La candidatura que engloba Convergència Democràtica de Catalunya, Esquerra i membres d'entitats com Òmnium Cultural i l'ANC ha obtingut el 52,25% dels vots. En nombre absolut són 4.886 vots. L'altre titular de la jornada és l'elevada participació també a Calella, ha estat del 75,33%, 6 punts per sobre dels anteriors comicis. La segona força més votada a Calella ha estat Ciutadans, amb el 12,26%, el que representa 1.147 vots. La tercera força més votada a Calella ha estat el PSC, que ha obtingut 914 vots, el 9,77% del suport de l'electorat. El PP ha quedat en quarta posició, amb el 8% dels vots, 748. La CUP ha obtingut el 7,96%, 744 vots. La candidatura que integraven Podem, Iniciativa per Catalunya Verds i ECO finalment ha obtingut a Calella 513 vots, el 5,49%. UDC, 246 vots, el que representa el 2,63%. I per últim, el PACMA, el Partit Animalista, ha obtingut 74 vots, el 0,79%. La participació ha estat del 75,33%. Als anteriors comicis va ser del 69,18%, el que representa un increment de 6 punts. Segons ha apuntat el tinent d'alcaldia de Seguretat, Albert Torrent, la jornada es va viure amb total normalitat, tret d'alguns episodis que ell mateix qualificava com d'anecdòtics, com ara quan una dona va cridar en un dels col·legis electorals que «per què els catalans es volen separar d'Espanya?».